Soc Manel Asensi, llaurador de la Font de la Figuera i fill de llaurador. Tenim la sort de tindre aquestes terres, aquests paisatges i aquesta història. Han passat des de romans, que la Via Augusta passa també, han passat totes les tropes, han passat... per ací ha passat tot el món, ha passat els ramalls de pastors manxecs, per a nodrir i per a bastir la carn a València. I aquestes coses s'han conformat de la costera un territori especial. Ací tenim terres albarisses, tenim arenes i tenim argiles que conformen una sèrie de vins, la veritat, molt, molt interessants. També és important, és molt important, la producció d'oli que tenim en la Contornà, com he dit, no solament la Font de la Figuera. Les festes en el meu poble, doncs bé, els moros i cristians, tots les hem viscut, tots, pràcticament tot el món, hem participat en elles. La dansa és una cosa que també l'hem passat pràcticament tots, tot el món hem passat per ella, per la plaça, i tot el món hem vist ballar, hem assajar, hem vist els nostres pares, hem ballat i vegem els nostres fills o els nostres nets ballar. És una cosa que també es porta a dins i tampoc és massa fàcil d'explicar. Però això són coses que estan allà, això és important. Però el més important per a mi i el que més m'agrada del meu poble és que encara se li troba l'ànima del poble. Eixes coses que no són fàcils d'explicar ni de dir en un llibre. En una guia és difícil que et pugui parlar de les sensacions quan entres en època de verema i eixes olors. També és molt difícil d'explicar quan entres en hivern i notes els olors de fumerals, tant dels forns a pa acabat de fer, com de les cases, dels llars que estan, les persones estem allà dins, resguardant-se del clima este, que és prou diferent a Xàtiva. Xàtiva ho té quasi que tot, i la Font de la Figuera també. Entre uns i altres repartim tota la riquesa que tenim cultural, gastronòmica, agrícola i de sentiment també.